baixarà la gent. Jo pensava que Ja era baixa quatre. tothom. Una deu procurar pel bé de la miseria. Pel bé de quants més millor. Si us deixem passar. Aquesta Moltes gràcies. Ell és la seva. Sí, mira, ja té l'home ficat a dintre, i el cunyat. I això no encara manera, Que queda aquí ho té malament.